Es comunica que aquest dijous 17 d'octubre a les 7 de la vesprada a la Biblioteca Municipal es presentarà el llibre Vae Victis de Francisco Sánchez García. A mateix temps es comunica que encara queden places per a la passejada Estellers d'aquest diumenge 20 d'octubre a Burjassot. Més informació e inscripcions en l'oficina de turisme. Fins al divendres hi ha plaç per inscriure's. Es comunica que aquest dijous 17 d'octubre a les 7 de la vesprada a la Biblioteca Municipal es presentarà el llibre Vae Victis de Francisco Sánchez García. A mateix temps es comunica que encara queden places per a la passejada Estellers d'aquest diumenge 20 d'octubre a Burjassot. Més informació e inscripcions en l'oficina de turisme. Fins al divendres hi ha plaç per a inscriure's.